Vale, ahora estaría grabando. Espero que quede estar aquí. Y si no, pues. Y si no, pues le quitamos esto. ¿Cómo lo ves? ¿Y de quitarle esto? Le quitamos estas tres y le dejamos. ¿Cómo lo dejamos? Yo creo que está bien. Vale. Ahora, el tema es. ¿Cómo tengo aquí para cerrar? El problema es Spiderman. No es només sobre una
aspecte concret de la ciutat. Quines són les principals accions del pla de mobilitat urbana? La primera seria la SUAP, la zona urbana d'atmosfera protegida. És una zona delimitada a la qual es privilegien les mesures que donen prioritat als models de mobilitat no motoritzats per sobre dels motoritzats. Amb un enfocament integral es regulen els desplaçaments, els aparcaments, la disponibilitat de transport públic, etc. Aquesta zona queda marcada per aquells carrers de la ciutat que per la seva situació i característiques físiques suporten els índexs més elevats d'ús del vehicle privat i, conseqüentment, de la contaminació. Una altra acció seria la implantació de les zones 30. L'horitzó és que a l'any 2021, a la fi del pla, tots els barris de la ciutat tinguin una velocitat màxima limitada a 30 km/h. Una tercera acció seria la recuperació de la funció social dels carrers. Implantant mesures flexibles i toves, es pretén recuperar els carrers pels vianants i, sobretot, com a espai de relació de la ciutadania. Alguns carrers o trams de carrers, responent sempre a les demandes del territori, es redibuixen per tal de limitar el trànsit i de buscar la convivència de diferents usos, lúdics, comercials o relacionals, amb l'objectiu de fer-los més amables i més habitables. L'última acció que esmentaré és el foment del transport públic. En aquest sentit, la millora de la xarxa de carril bus, que permeti desplaçaments més eficients i l'afavoriment de la intermodalitat, millorant les connexions entre diferents modes de transport, són les principals mesures. Recordar que pràcticament dues terceres parts del pressupost està previst que vagin a incentivar i millorar el servei de transport públic i el transport col·laboratiu. Per tot això explicat i per l'àmplia participació ciutadana aconseguida durant el procés de debat i redacció del pla, esperem que aquest s'aprovi amb el màxim consens polític possible. Gràcies. Gràcies, senyor Paul. Gràcies, senyor alcalde. Bé, des de fa anys moltes persones aquí a Terrassa hem escoltat allò que es diu la llegenda urbana. Explicava, segons la qual, Terrassa s'ha explicat a universitats d'arreu del món pel seu caos urbanístic, degut a les seves peculiaritats. Per això i per altres motius, volem en primer lloc destacar la enorme tasca realitzada pels serveis tècnics de l'Ajuntament a l'hora de fer aquest pla de mobilitat urbana, una tasca ingent de recopilació de dades, d'estudi, de planificació, d'anàlisis, de reunions, etc. Però entenc que des del Partit Popular de Terrassa no podem donar suport a aquest pla i votarem, per tant, en contra del mateix. I no li donarem suport perquè des de la nostra perspectiva és un pla de mobilitat que precisament el que farà serà empitjorar la mobilitat de la nostra ciutat i dels nostres veïns. Perjudicarà directament la mobilitat a Terrassa. Bàsicament, l'opinió del Partit Popular, són molts els motius que ens portarà aquest pla de mobilitat per dir al cap i a la fi a la seva aplicació la mobilitat a la nostra ciutat, però bàsicament entenem que hi ha dos motius que podem resumir. Veiem com els serveis tècnics i políticament aquesta ciutat s'ha tingut sempre la perspectiva de que som una ciutat que pot facilitar el transport en bicicleta. Entenem que hi ha com una permanent voluntat o inclús diríem mania de considerar Terrassa com a Amsterdam o Copenhague. I no ho és. Terrassa no és ni molt menys una d'aquestes ciutats. El 18% dels carrers de Terrassa tenen una inclinació una pendent superior al 5% que dificulta la mobilitat i l'accessibilitat, sobretot per a determinades persones. Tenen la mania d'implantar carrils de bicicleta a la nostra ciutat i ser bé del que parlo perquè visc a la Grèvia, a les Arenes, on hi ha quilòmetres de carrils bici que no tenen cap sentit ni cap usuari, però continuen amb aquesta mania moderna d'intentar convertir la nostra ciutat de Terrassa en una ciutat que no és i que els seus veïns no el reclamen. I a més a més un altre motiu importantíssim de per què el particular votarà contra aquest pla de mobilitat. Situen permanentment el vehicle privat com la causa, culpa, el responsable de tots els mals d'aquesta ciutat. I manifestar això, o creure que el vehicle privat és la causa fonamental de tots els mals d'una ciutat,
l'any 2016 creiem que és un error d'agafar. La realitat dels vehicles híbrids i elèctrics, no únicament a la nostra ciutat, sinó arreu del món, no és una qüestió del futur, sinó que és una qüestió de present. Per aquests i per altres motius votarem en contra d'aquest pla de mobilitat i entenem que condemnarà la nostra ciutat a un embús permanent i a una immobilitat preocupant. Gràcies. Gràcies. En termes generals, la CUP considera que el pla camina en la línia de fomentar la passejada, l'ús del vehicle col·lectiu, de la bicicleta, en la penalització del cotxe i l'ampliació de zones peatonals. Mesures que, de fet, ens semblen molt positives. Tanmateix, com no pot ser d'una altra manera, hem d'exigir més ambició i més valor a les mesures populars. Per una banda, per anar més enllà les línies traçades per aquest pla. No anem realment amb aquest pla a posar pedaços, sinó que a transformar la ciutat al servei de la ciutadania. La insostenibilitat del model de mobilitat és evident, tant a les ciutats occidentals com a l'europea i, evidentment, també a les ciutats catalanes. A més, també ens inquieta que el pla no vingui acompanyat d'una assignació econòmica, sinó merament d'una memòria econòmica que estableix de forma parcial els costos d'algunes intervencions. D'aquesta forma, podria aprovar-se un pla que seria molt ambiciós i amb idees que serien certament renovadores, però que després siguin enviables a causa de la manca d'una partida econòmica. I per tant, us convidaríem a treballar amb rigor per tant que allò que s'aprovi també s'apliqui. Per altra banda, també volem dir que el consum d'hidrocarburs és una de les causes de major impacte de salut de les persones que viuen a les ciutats i també a la nostra ciutat, i el fet que constantment superem els índexs de contaminació a manera establerts per la Unió Europea ens hauria de fer aquest ús aturar immediatament. I per tant, per sentit comú i salut, hauríem de ser molt durs amb la limitació de l'ús del cotxe i hauríem de ser contundents i anar sempre acompanyades d'altres mesures que permetin l'erradicació del problema i en cap cas que no permetin que aquest problema es traslladi a d'altres zones de la ciutat. Gràcies. Sí, gràcies, senyora alcalde. Bona tarda. Abans de res, fer un reconeixement doncs, a totes les persones que han fet la tasca no, d'elaborar aquest pla, especialment als tècnics municipals, concretament als equips que han liderat Susi López, Bettina Berger o en Pau Vilaplana. Per què no dir-ho? També a la Diputació de Barcelona i també s'ha de dir posar en valor tota la tasca que s'ha fet de planificació de la participació ciutadana i la participació ciutadana en si mateixa, perquè realment ha sigut una tasca ingent, malgrat que ens han castigat amb un document de més de 600 pàgines que hem hagut de llegir, però ha sigut una lectura molt interessant. Molt interessant, sobretot perquè des d'un punt de vista tècnic doncs, ens ha servit doncs, per aprendre moltes coses d'aquesta ciutat, però malauradament, i com acostuma a fer o gestionar aquest equip de govern, políticament, malauradament, com que políticament detectem una manca de lideratge, doncs el pla de mobilitat s'ha convertit en una cosa que no és un pla de mobilitat. Al nostre entendre, el pla de mobilitat urbana de Terrassa s'ha convertit, doncs, bàsicament, en un pla de manteniment urbà. Per què? Per què diem aquestes coses? Doncs, la diem perquè només s'ha de veure la memòria el resum de les intervencions i la memòria econòmica. No volem ser partícips d'aquest pla ni per activa ni per passiva. No volem ser còmplices d'un pla doncs, que és d'alguna manera ens convida a que l'Ajuntament de Terrassa faci doncs, trampes al solitari. Aquesta és la nostra conclusió en relació amb aquest pla que definitivament considerem que no és pas un pla de mobilitat, sinó un pla de manteniment. Per què? Doncs perquè obeeix no a raons polítiques d'horitzó de ciutat, sinó que obeeix simple i llenament a fer complir determinades legislacions supramunicipals que tenen a veure fonamentalment amb el medi ambient. I estem d'acord. I estem d'acord amb les mesures que es plantegen, però no hi ha un horitzó de ciutat en el qual aquest pla es pugui encaminar. Hi ha moltes coses que queden al tinter. Aquest pla no només és un pla de manteniment, perquè es dediquen molts recursos a arranjar voreres, i a
Això ja ho hauria d'estar i hauria de ser una actuació d'ofici d'aquest Ajuntament. Es dedica molts recursos, però encara insuficients, perquè la memòria econòmica és absolutament insuficient. El pla d'inversions és ridícul per a una ciutat com aquesta. 3 milions en 6 anys per arranjar voreres és ridícul, perquè aquesta ciutat necessita almenys el doble. El pla també, de l'altra banda, el pla de manteniment urbà, a l'altra banda, és un pla d'estudis. Les qüestions fonamentals d'aquesta ciutat no es resolen en aquest pla. És un pla per estudiar, per veure com farem les coses. No, els deures s'haurien de fer abans. És a dir, aquest pla ha de portar solucions. I no dic que estudiarem la Ronda de l'Est, no dic que estudiarem l'impacte de la D40, no dic que encetarem un procés participatiu per veure els autobusos, com fer la interconnexió dels autobusos, la seva relació amb les noves estacions dels ferrocarrils, etc. etc. En aquest sentit, no només cal afegir aquest pla de manteniment a 6 anys vista, sinó un pla d'estudis. Aquest pla hauria de portar solucions i no interrogants. Nosaltres volem convidar el senyor alcalde que es doni una resposta a una qüestió que nosaltres considerem que és fonamental a l'hora d'abordar un pla de mobilitat urbà de veritat, que és el POUM. Vostè va prometre que obriria el POUM a una revisió en aquest mandat. Ha passat ja més d'un any i encara no s'ha obert. Estem veient que, com sempre, haurem de prorrogar aquestes promeses electorals perquè no es duen a terme. Quan s'obrirà el POUM? Quan podrem debatre què model de ciutat volem? Si no sabem cap a on anem, com podem planificar la mobilitat urbana abans? Això em sembla que és de calaix, perquè sembla que aquest equip de govern liderat pel senyor alcalde doncs sembla que no ho té clar. Per totes aquestes raons i per molts més, que potser tindré oportunitat de fer una intervenció, demanem a l'equip de govern que retiri aquesta proposta. No hi ha pressa. No tenim pressa. Per exemple, els autobusos es compraran. Ja s'ha dictaminat en aquest ple, per cert, gràcies a Ciutadans amb una proposta raonable de com s'ha de fer la inversió en autobusos, allunyats de l'excentricitat que proposava de l'Esquerra Comuna i allunyada també de la palabreria dels portaveus d'Esquerra Republicana. Una proposta sensata que l'equip de govern va compartir amb nosaltres. Però això ja s'ha fet. No calia un pla de mobilitat per comprar més autobusos. Ja s'ha fet. S'ha de millorar l'aire d'aquesta ciutat, s'ha de descongestionar el centre, això es pot fer. No necessitem un pla de mobilitat per fer això. No necessitem un pla de mobilitat per fer complir la llei i els compromisos d'aquest Ajuntament envers la llei, perquè aquesta ciutat sigui més saludable. No cal un pla de mobilitat. Guardin aquest document al calés i treballem-lo de cara al futur. Treballem i tenim present el POUM. S'ha de tenir present el POUM per saber quina ciutat volem i a on volem anar. No tenim pressa. Jo els convido que retirin aquest pla. I els convido perquè les conseqüències d'un pla improvisat, d'un pla que no té en consideració el POUM, un pla que no té en consideració l'impacte de la B40, un pla que no té en consideració l'impacte de les noves línies d'autobusos, no és un pla, és una xapussa. Gràcies, Gerard. Hola, bona tarda a tothom. Nosaltres votarem a favor d'aquest pla. Compartim els objectius. També veiem que la principal dificultat és buscar aquest equilibri entre les necessitats en molts àmbits que tenen les farsenques, la transformació necessària que ha de prioritzar la lluita contra el canvi climàtic i la millora de la qualitat ambiental de la ciutat. I això implica incidir en els hàbits dels ciutadans. En aquesta línia compartim el que s'oposa, que és la transformació progressiva que ens ha de portar a una ciutat més acollidora, més habitable i segura. I també, a mesura que es va avançant en aquesta implementació, també tenim el marc de poder corregir allò que la ciutat ens demana. Gràcies. Gràcies, senyor alcalde. Aprofitant que és el major i que fa pocs dies ballàvem uns plegats per l'invent, avui Esquerra Republicana i el moviment d'esquerres ens alinearem perquè considerem que aquest és un pla de mobilitat valent i reconeixerem que tenim dubtes. Reconeixem el que hem vist, els representants de Ciutadans estan d'acord amb el govern, amb la política cultural, però no ho estan amb la política.
pública de mobilitat. El que veiem pel PP és bo la tecnologia híbrida i és bona la tecnologia elèctrica quan es tracta del vehicle privat, però no ho és quan es tracta dels vehicles de transport públic. I reconeixeré una cosa al representant de Ciutadans. El que no té sentit, el que no té sentit és comprar uns autobusos en contra del que diu el pla de mobilitat que aprovarem avui. Això és el que no té sentit. Si vol buscar coses que no tenen sentit, doncs la majoria les trobarà en totes aquelles propostes en què vostès, el govern, o vostès, Ciutadans, s'alineen junts per aprovar coses que després es contradiuen amb allò que posteriorment es porta a l'aprovació del ple i en què acaben votant per separat. Vet aquí la incoherència. Parlem de llegendes, perquè aprofitem també que és festa major. La llegenda, senyor Rodríguez, és la llegenda del drac, és la baixada del drac de mà de la cova per obrir la festa major de Terrassa. No és llegenda que certament la ciutat de Terrassa era estudiada, el company Forn quan estudiava geografia m'explicava que certament la ciutat de Terrassa era estudiada en algunes universitats del Japó com a exemple del que no s'havia de fer, però ho era als anys 70, senyor Rodríguez, als anys 70. Als anys 70, quan els barris de Terrassa no estaven comunicats entre si, als anys 70, senyor Rodríguez, quan els barris de Terrassa la majoria no estaven asfaltats, quan calia caminar molta estona per anar d'un lloc a l'altre de la ciutat, als anys 70, no l'any 2016, senyor Rodríguez. Ens ha dit aquí que és un pla improvisat. Deu ser el pla improvisat que ha tardat més anys en portar-se a l'aprovació del ple. Dos anys. Dos anys, ja ho fa. És un pla improvisat que porta dos anys de treball en el qual hi ha hagut 36 trobades, 36, senyor González, 36 trobades improvisades amb els districtes, amb tots els districtes de la ciutat, trobades tècnics, dues sessions amb infants i joves, web del pla, enquesta. Per tant, primer punt a valorar el procés participatiu d'aquest pla de mobilitat. Segon punt a valorar els objectius d'aquest pla, nosaltres ja ho he dit, ens sembla un pla valent, reduir les emissions a la ciutat, les emissions de gasos nocius en un 20%, reduir l'accidentalitat, accessibilitat al sistema intermodal de mobilitat, transformació de la flota urbana d'autobusos, ho haig de dir, perdoni, ho haig de dir perquè resulta que nosaltres som els que defensem el pla de mobilitat, ampliació de la xarxa i l'ús de la bicicleta. Ja ho entenc, senyor Rodríguez, que vostè no utilitzi la bicicleta. Faci un dia. Veurà que té un carril bici que encara s'ampliarà més per fer-ho. I veurà, constatarà, que segurament arribarà abans amb la bicicleta a molts llocs de la ciutat que no pas amb el vehicle privat. És una màxima que portem defensant des de la nit dels temps en aquest ple. Dubtes, perquè ja heu dit, nosaltres votarem a favor i és un vot de confiança. Els dubtes quins són? Els dubtes són que nosaltres vam demanar que constés la memòria econòmica. La memòria econòmica puja no a 3 milions d'euros, sinó a 15 milions d'euros. Aleshores, nosaltres haurem d'estar amatents en tant que grup que votarem a favor a que això es compleixi, a que en els propers pressupostos hi hagi dotacions pressupostàries suficients com perquè totes les 95 accions, 95 no són 4, senyor González, 95 accions que preveu aquest pla es duguin a la pràctica. Dubtes que tenen a veure amb la gestió de la distribució de mercaderies. Dubtes que tenen a veure amb alguna manca d'aparcament per als residents que, al nostre entendre, no queda ben resolta en el document. Dubtes, sobretot, i aquests els fets en remeto, pel que fa a l'aposta pels vehicles elèctrics. Malgrat tot, si a l'any 2021 les 95 accions que incorpora aquest pla de mobilitat es porten a terme, la ciutat de Terrassa estarà millor del que està avui i per tant nosaltres amb els documents a la mà no podem aventurar quin serà el devenir d'aquest pla i del seu compliment. Per tant, amb els documents que tenim a la mà, amb allò que hi ha sobre el paper, aquest és un bon pla de mobilitat per Terrassa i Esquerra Més hi donarà suport. Gràcies. Gràcies, Matilla. Gràcies, senyor alcalde. Demano disculpes per avançar perquè no ho podria ser molt breu en aquest punt, perquè considerem des de Terrassa en Comú que el document que avui estem tenint és un document molt important. O sigui, la gestió de la mobilitat és tan important que
diríem que en aquests moments fins i tot és important cobrir el debat del pla general, si no sabem com volem fer la mobilitat de la ciutat. I tan important que ens sap greu que hi hagi grups com les intervencions del Partit Popular i els Ciutadans que siguin capaços de analitzar i de fer afirmacions tan superficials sobre el tema de la mobilitat. Per nosaltres voldrem parlar de mobilitat i no d'agendes urbanes. I el primer que volia manifestar, i això ja ho hem fet saber tant l'equip de govern com els serveis tècnics, que compartim plenament els objectius, els principis que generen aquest pla de mobilitat. En principis que tenen a veure amb fer Terrassa una ciutat més sostenible, més humana, més amable, i per tant recuperar espai que avui està destinat al vehicle per a les persones. Però també és cert que hem detectat dos problemes que també hem compartit i que creiem que amb l'equip de govern hem arribat a un acord com ho podem desenvolupar, que volíem posar de manifest. I són dos problemes que tenen a veure amb dues qüestions molt senzilles però a vegades molt complexes que proposa la pròpia llei de mobilitat de l'any 2003. I és una primera afirmació molt bàsica, és que la mobilitat és un dret, això no ho havia d'oblidar mai, i en segona instància, i molt més important encara, és que la mobilitat, les polítiques de mobilitat no s'haurien de dissociar mai de la resta de polítiques urbanes. I en base a aquestes dues circumstàncies, i revisant la documentació completa i extensa del pla de mobilitat urbana, creiem que potser ha mancat desenvolupar aquests dos conceptes en els propis continguts. El primer, la mobilitat és un dret. És evident que si estem parlant de drets, la mobilitat i el model que actual existeix a la ciutat de Terrassa no generen condicions per igual a tots els barris. I aquesta és una qüestió que el pla de mobilitat diagnostica en alguns aspectes, però que amb les seves conclusions, o segurament des del seu enfoc, creiem que no es té prou en compte. I en segona instància, i aquesta diu que ens preocupa més, perquè creiem que són identifiquem més contradiccions per part de l'equip de govern, és que si hem d'aconseguir integrar les polítiques de mobilitat amb la resta de polítiques urbanes, no pot ser que ens trobem amb una de freda i amb una de calenta, no pot ser que ens trobem amb un pla de mobilitat que definís uns objectius, com els que deia, molt clars en favor d'una mobilitat sostenible, i quasi al mateix temps que estigui que es donen llicències o que es fan accions de govern que generen precisament tot el contrari. I per tant, en base a aquestes dues problemàtiques, hem presentat hem presentat a l'equip de govern, també amb el mateix grup que manifestava el senyor, una sèrie de compromisos polítics que entenem que el propi pla no podia contemplar. Aquest és un pla, o sigui, no és un document d'inversions, creiem que és un pla, però donem més valor a les idees estructurals, de criteri, estratègiques que n'hi ha, i també creiem que hem de posar l'accent en com es desenvoluparà, com es gestionarà i com s'implementarà i farem el seguiment d'aquest tema. Els compromisos que hem proposat, si m'ho posem, es comenten en tres blocs, que no poden fonamentals. El primer, i aquesta és una qüestió derivada d'allò que la mobilitat és un dret, creiem que algunes de les accions que prioritza el pla, i el senyor Rebola ho hem explicat, el tornava a presentar com la primera proposta que és important, la FUAP, una urbana de costa protegida, vinculat a un ampli geogràfic central, creiem que pot generar impactes i problemes en la seva perifèria. No diem que estigui malament. Estem parlant d'una qüestió de prioritzar o de prevenir determinats impactes negatius. Per tant, hi ha una sèrie, una bateria de compromisos que tenen a veure a intentar preveure i intentar treballar primer sobre aquells àmbits perifèrics al centre de la ciutat, on es poden rebre aquells cotxes que d'alguna manera s'expulsin del centre de la ciutat. I per tant, també en conseqüència, prioritzar aquestes actuacions vinculades a la millora dels espais peatonals, a la millora del transport públic, amb aquests barris que en aquests moments presenten pitjors condicions. A continuació, vincular el pla de mobilitat urbana amb un projecte que havíem d'escoltar en marxa, un projecte que va presentar Terrassa en Comú a la discussió dels pressupostos, carrers principals, una estratègia per poder activar determinats punts estratègics dels barris, o la mobilitat, que és una altra manera de jugar un paper molt important. I finalment, en aquest bloc, la necessitat, creiem, de monitoritzar i estudiar i informar quins són els impactes de la mobilitat a la salut de les persones a la ciutat. I no només es tracta d'avaluar quins són els índexs de contaminació atmosfèrica, sinó també saber quin impacte sobre la salut de les persones té aquesta contaminació. Respecte al segon bloc, abans ho dèiem, no podem dissociar la mobilitat de la resta de polítiques urbanes i per tant no la podem dissociar del projecte de mobilitat territorial. Aquest és un debat que vam tenir en el seu moment, en aquest ple, en un llibre del quart cinturó, creiem que no podem dissociar. I el pla de mobilitat, si ens creiem les apostes que fa per una mobilitat més respectuosa amb les persones menys contaminant, no pot ser que no posem a debat algunes infraestructures que estan contemplades i que segurament van en detriment d'aquests objectius o d'altres. I en segona instància, i és un tema que també hem començat a treballar aquest sí conjuntament amb l'equip de govern i fa referència a aquestes contradiccions que hem detectat, però de fet, confessem, ens hagués agradat que les llicències